Hola, continuem amb aquest ambient de ple estiu, unes temperatures que han pujat el dimarts i que aquesta pujada es mantindrà almenys fins al cap de setmana. Aquesta és una fotografia que rebíem des de Montgat amb aquests intervals de núvols alts que han creuat el cel durant la jornada de dimarts. Els podem veure també en l'evolució del satèl·lit Meteosat, veiem aquests intervals de núvols alts que han anat creuant el cel, ben poca cosa. També s'han format alguns intervals de núvols a punts de muntanya durant la tarda i alguns núvols baixos, sobretot al litoral central. El que és destacat, però, són aquestes temperatures. Veiem aquí a uns 1.500 metres d'alçada una massa d'aire de color vermell i marró que ens indica que és càlida. Una massa d'aire que transmet aquesta pujada de temperatures també amb una pujada en superfície. Per tant, valors que poden tornar a voltar els 40 graus. A punts de l'interior i al litoral podríem arribar a superar els 34. A Barcelona, per exemple, arribaríem a voltar els 30, amb una temperatura de sensació molt elevada, fruit d'aquesta humitat d'arran de costa. A inici del dia ja començarem a notar aquesta pujada de temperatures, tot això acompanyat de sol. Hi haurà alguns intervals de núvols alts, però ben poca cosa. També es poden formar alguns núvols baixos arran de costa, sobretot al litoral de Tarragona. I durant la tarda encara es mantindrà aquesta pujada de temperatures. Com dèiem, es podran tornar a acostar les temperatures als 40 graus a punts de ponent i al litoral quedaran al voltant dels 34. En aquest sentit, s'ha fet un avís des del Servei Meteorològic de Catalunya fruit d'aquesta calor intensa que podem tenir a punts de l'interior. Una calor que sembla que no s'aturarà el dimecres, sinó que continuarà a partir de dijous. El divendres sembla, però, que ja tindrem una petita pausa, fins i tot podrien començar a baixar els termòmetres a punts del Pirineu, però no serà fins al dissabte quan ja començarem a notar aquesta baixada de temperatures. I de moment ho deixem aquí, des del Servei Meteorològic de Catalunya.